És moment de parlar de cultura, d'entre d'altres doncs, del cicle de cultura en família organitzat per l'Ajuntament de Tarragona i per explicar-nos doncs, tots els detalls tenim a l'estudi de Ràdio Ciutat de Tarragona a la consellera de Cultura del Consistori, Inés Soler. Molt bona tarda, benvinguda. I ens acompanya també a Cristina Reig, que és tècnica de l'equip d'Arts Escèniques de l'Àrea de Cultura. Molt bona tarda, benvinguda. Aquesta aposta no, de l'Ajuntament per la cultura en família, eh? pel públic familiar. Exacte. De fet, l'aposta era fer un canvi de mirada en la programació i incloure diferents potetes dins del que és la programació ordinària i sumar-li el cicle en dansa per una banda i per altra banda tot el que és aquesta oferta de cara a la cultura en família, que és aquest cicle. No teníem una mancança a la ciutat d'aquest tipus d'oferta que l'hem volgut ja pues, anar subsanant i anar incorporant aquests espectacles per poder gaudir en família, que a vegades tenen lloc a dins dels teatres, principalment a Tarragona, com també al carrer. Nosaltres creiem molt en conquerir l'espai públic a través de la cultura i, per tant, doncs, a través de la cultura en família. Creiem que ho era una molt bona eina. I la veritat és que en les programacions anteriors que ja hem incorporat aquest cicle ha tingut molt bona acollida i molt d'èxit. Sí que també és veritat que és lògic, tenint en compte que era una reclamació històrica també de la ciutadania, no? D'acollir aquestes propostes a vegades de quilòmetre zero o de proximitat i del territori i d'altres, no? Doncs de més de nivell nacional, però sobretot que poguéssim oferir a la ciutadania aquesta consumir cultura en família. En família, segurament amb una doble vessant, no? D'una banda, doncs, poder gaudir de les diverses propostes a pares, fills, germans, però d'altra també la importància d'inculcar els petits ja des de la infància i junt amb els seus progenitors, amb els pares, amb els germans, de la cultura. Sí, bueno, això no sé si la Cristina ho vol explicar més, no? Però també distingim molt bueno, la cultura, no? O l'oferta cultural que la podem consumir en família global, com tu deies, o bé aquella, no? De 0 a 2 anys, de 0 a 3 anys, no? Pels nadons de 0 anys, no? Aquests formats directament a l'escenari i superapropet i de més. Cristina, jo si vols explicar... Sí, correcte. Sí, de fet, hi ha molts dels espectacles o programacions que hem fet que han participat o han mirat doncs, també doncs, aquesta mirada de que tots puguem gaudir de la cultura. Des de 0 a 2 anys tenim doncs, Univers, que també és un espectacle que es trasllada doncs, a l'escenari de la Caixa Escènica del Teatre Tarragona i serà doncs, amb un aforament superreduït on pares i amb els seus nadons doncs, podran interactuar amb aquestes peces tan visuals, jugant amb la llum, amb els volums, doncs, bueno, això és super engrescador i agraït per part seva. I llavors també hi ha doncs, formats més a partir de 3 a 4 anys, doncs, que ja són doncs, a sala, però també doncs, bueno, el que comentàvem una mica, adreçar-nos tant al teatre dins de sala com a carrer i compaginat doncs, amb tallers, no? Tallers creatius, i doncs titelles, doncs bueno, una gran varietat d'espectacle i de formats escènics, no? D'arts escèniques com és el circ, la dansa, teatre visual, titelles, molta videoprojecció, molta dansa i bueno, al final és això, no? Compartir-ho en família. Anar a comentar doncs, una gran diversitat i ventall de diverses propostes. Quin és el criteri que seguiu per escollir les diverses propostes i no caure a vegades en la repetició? No? Sorprendre a la gent cada any. Sí, nosaltres també doncs, assistim anualment, doncs, intentem anar doncs, amb aquestes fires, no? Que també ens convoquen doncs, els programadors perquè puguem veure doncs, les novetats de les mateixes companyies, que és el que estan traient i cuinant doncs, dintre dels seus laboratoris i llavors per nosaltres també és com una projecció de lo que s'està fent i aquí ja veiem doncs, una resposta perquè moltes vegades doncs, tenen premis del públic, premis d'opinió i aquí també veiem doncs, si encaixa, si agrada, nosaltres ho tastem abans, ho veiem també, vull dir que tenim l'oportunitat de vegades de que ens convidin altres teatres per veure si el públic respon, si li agrada i això també ja ens dona com bueno, una valoració, no? Poder opinar sobre si encaixa o no. I després doncs, compaginar això, la diversitat d'arts escèniques, no? Combinar doncs, dansa, música amb teatre i després també doncs, repartir-ho en diferents franges d'edats per poder estar tots una mica doncs,
contents amb el que programem. Quina és potser la disciplina que més acaba funcionant? Quina és la que està tenint més èxit, potser? La que agrada més és una mica amb el format familiar, és bastant potser la titella clàssica i el teatre una mica doncs, combinat amb música, no? Vull dir que sempre és el que atreu més. Però sí que hi ha una tendència doncs, anar ara molt a l'espectacle de molt visual, o sigui, compaginar doncs, amb videoprojeccions, sobretot amb gran pantalla, formats així molt digitals, i també combinar-ho doncs, amb música que tregui, i que bueno, de vegades ens passa, no? Que també sempre hi ha els grans hits, no? Amb el teatre musical, que sempre sabem que complirem, però també volem donar l'oportunitat a les companyies doncs, que fan treballen uns llenguatges diferents. I aquesta és una mica l'aposta d'ara que també estem introduint, no? Dintre la programació. Però bueno, sempre anem una mica als grans clàssics, però sempre pues, al final hem de fer pedagogia. Vull dir que hem de donar l'oportunitat per a aquests nous formats perquè puguin anar consumint-se. Consellera, quin seria potser l'espectacle que més l'ha seduït a vostè? Doncs a mi m'ha seduït i ja és forma part d'un altre cicle, però jo crec que el cicle en dansa és el que més m'ha agradat perquè es generava en un espai diferent. Estic molt, molt intrigada per l'espectacle que es farà al Saavedra, que em sembla en dues fases. Bueno, que primer... Perdó, l'espectacle, després té el taller així com a més manipulatiu per la canalla i no tan canalla. I aquest em té com a molt intrigada, però sí que és veritat que crec que un dels punts forts que estem apostant ara és per al cicle en dansa i sobretot la incorporació del circ en aquesta línia dels nous llenguatges en el teatre. Però sí que és veritat que aquest del Saavedra em té, bueno, segurament, si l'agenda ho permet, em compraré l'entrada o la invitació, perquè aquests no sé sí, ara... Sí, aquests són gratuïts, sí, són gratuïts. Són tallers i espectacles que estan al carrer i aquests concretament doncs, són gratuïts. Vull dir que aquí compaginem doncs, això, no? Format de sala, que és amb entrada, però format gratuït per també el que comentàvem abans d'apropar-ho al carrer i que tothom, amb uns horaris també si veieu dissabtes tarda, o sigui Parc Saavedra, diumenges matí també el que és programació mira, en especial el diumenge 23 d'abril, que és Sant Jordi, aquest any, doncs també aprofito jo per comentar doncs, que tenim aquesta instal·lació recorregut a dintre del Teatre Tarragona, que aquesta és gratuïta, però és un conte d'estar per casa, es diu un conte d'estar per casa, però és un conte que s'explica en família, o sigui, en la mateixa família, entre el teatre i es trobarà diferents espais, no? Com diferents... bueno, és una instal·lació recorregut que va passant de sala en sala, bueno, es fa concretament a la caixa escènica, però ja hi ha una introducció al que és el vestíbul i llavors la mateixa companyia fa com un recorregut on va explicant aquest conte i el vas fent tu, com sigui, amb grupets amb família. Doncs mira, ens queden 5 minuts que aprofitarem a repassar, si us sembla, altres propostes d'arts escèniques que també hi ha d'altres cicles. Però abans fer una mica de balanç, no? Perquè tinc assenyalat aquí que al desembre, consellera, doncs feien una bona valoració precisament del Teatre Tarragona, que celebra 10 anys amb prop de 300.000 espectadors i escenari de més de 680 actes. I de fet, per Nadal també impulsaven doncs, aquesta campanya Regala Cultura. Sí, sí. Bueno, es van alinear una mica els astres, no? I creiem que, bueno, que s'havia de celebrar els 10 anys del Teatre Tarragona perquè realment ha sigut epicentre de cultura, malgrat tot el que ha passat al Teatre Tarragona, no ha deixat de fer-se cultura i això era motiu de celebració, sobretot per tota aquella ciutadania, aquelles entitats, aquests programadors i tots els agents culturals que hi han format part i que han fet que allí hi bulleixi cultura. Llavors vam lligar amb aprofitar, avançar la presentació de la temporada, que era una assignatura pendent que teníem des del departament, des de feia molt i molt de temps, i per tant ja posar-nos igual amb la resta de programacions d'altres teatres, no només de la demarcació, que per descomptat, sinó també del país. Vam aconseguir, gràcies a la feina per descomptat de l'equip d'escèniques, poder presentar la temporada i vam fer aquesta campanya de Regala Cultura
per defugir una mica del regal material i regalar aquestes emocions, que és compartir un espectacle, ja sigui en dansa, ja sigui de circ, ja sigui familiar o ja sigui en el tradicional teatre, en qualsevol dels teatres de la ciutat. I la veritat és que la resposta ha estat molt positiva i fem una valoració també positiva d'aquesta nova programació, bueno, que és una mica transformadora, que ha canviat del que veníem fent, i també per poder fer una programació inclusiva amb una mirada àmplia i que pugui estar a l'abast com a servei públic que estem obligats a oferir, tota aquesta política de preus i de descomptes que hem aconseguit rebaixar i baixar considerablement i fer packs, no? Doncs el pack duo, el pack familiar, que surten molt bé de preu, i l'entrada bàsica, doncs, disminuir-la de preu per garantir això, no? I combinat, a més, amb la gratuïtat. Per tant, jo crec que totes les peces s'han alienat, han encaixat molt bé. Insisteixo, gràcies a la feina, doncs, del cap tècnic i de la Cristina, el Guillem i el Javi, que són bueno, l'ànima de tot això, i que a poc, doncs, gràcies a la seva bona feina, doncs, podem considerar de bastant d'èxit en funció, no, d'on veníem. A més, tenim en marxa, doncs, aquest cicle d'arts escèniques tardor-hivern amb 4 propostes entre gener i febrer. També tenim ja anunciat, doncs, el cicle de primavera, no?, entre març, sí, i juny, i a més també amb diverses disciplines, teatre, circ, música. Quin seria, així ja per anar acabant, algun que puguem destacar, que no ens podrem perdre? Jo us vull destacar, sobretot el que ara tenim d'aquí 2 setmanes, perquè com que ja és in situ, no?, com si diguéssim, doncs el que tenim ara, que és La motxilla de l'Ada, que és un espectacle de la companyia de teatre El Detall, on és una història, doncs, de transformadora, sobretot perquè treballa amb la identitat de gènere, on és una lluita de l'Ada, que és una lluita per desprendre's d'un nom que no encaixa amb la seva identitat, no? Que ell ha sigut, doncs, un nen que va néixer, com que es deia Adam, i s'ha de desprendre's, doncs, d'aquesta M, i al final es converteix en Ada. I això també és una realitat que tenim a la societat, i penso que també és una manera molt bonica d'explicar-la i donar visibilitat, doncs, amb aquest espectacle, també combinant, doncs, música amb videoprojecció i aquests artistes que tenim aquí, que són, la veritat, van ser el Premi de Crítica 2021 el millor espectacle de públic familiar, i la veritat és que ho recomano moltíssim. I si voleu, us recomano algun de cara, doncs, a la primavera, que seria, doncs, sobretot, doncs, parlar de, potser, d'univers, que ja ho hem comentat una mica abans, que seria, doncs, aquesta primera infància, doncs, perquè pugui pujar a l'escenari i trepitjar ja, no?, aquests espais de teatre, no?, que potser ja es senten meravellats per veure aquest entorn tan diferent que seria un teatre, i jugar, doncs, amb aquests primers elements on juguem, doncs, això, sobretot amb volums, amb música. El que vol al final és despertar els sentits, vull dir que és introduir-se dintre d'aquesta màgia, doncs, escènica, no?, que tant els pot involucrar, i els pares, doncs, també se senten com molt participatius, llavors, doncs, és molt agraït, la veritat. Doncs fem una cosa, perquè els nostres oients puguin prendre nota, puguin mirar i remenar, on podríem adreçar-los? Sí, sobretot a la web d'entrades.tarragona.cat tenim tot el que és ja la informació de cada espectacle, però també ja directament amb la compra, i si no, doncs, a la web de cultura.tarragona.cat tenim allí tota la programació de tota la temporada, tant de família com en dansa i tot el que vulgueu veure. Doncs ja sabeu, animem des d'aquí també, doncs, a consumir cultura. Inés Soler, consellera de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona, i Cristina Reig, tècnica de l'equip d'Arts Escèniques també de l'àrea de Cultura. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Moltíssimes gràcies a vosaltres.